Del 2 al 8 d'octubre, La Palma ha celebrat la Setmana de la Gent Gran, 7 dies en els quals s'han organitzat activitats variades amb les que s'ha treballat la memòria, la psicomotricitat, l'expressió de les emocions o l'aprenentatge tecnològic. Les activitats van donar inici el dilluns 2 d'octubre amb la Marxa Saludable de la Gent Gran, emmarcada dins de la Setmana de la Mobilitat i la Marxa de la Gent Gran del Baix Llobregat. La marxa va sortir des del Casal fins a arribar a la Font del Marge, per dur a terme una sessió de moviments amb el cos acompanyada de música. Allà es va fer la lectura del manifest de la gent gran i van poder esmorzar enmig de la natura. Al llarg de la setmana, els inscrits també van poder realitzar un taller de motricitat i memòria en el qual van exercitar diverses funcions cognitives, a més de compartir jocs de taula per estimular la memòria. En vam fer una rotllana sentats, o sigui, sentats vam fer una rotllana, ens va posar una miqueta de música on fèiem que fer uns moviments determinats que la professora ens va dir, o sigui que, i aleshores després de tot això ens vam aixecar i vam fer moviment ballant, aixecats, fent coses, va ser una cosa molt divertida i ens ho vam passar molt bé. Després vam tornar a seure i vam fer, doncs, va tornar a posar més música, o sigui, és una cosa de música, moviment, no? És una cosa combinada. Vam estar fent moviments del cos, no vam ballar, sí, també vam ballar una estoneta, però bueno, 30 segons, 40 segons, no més. Llavors vam fer canvi de parella i fer, saps, una cosa de moure't, vull dir, va ser una cosa molt dinàmica. A la gent li va agradar? Molt, molt. Un dels tallers pràctics amb una durada total de 2 hores dividides en 2 sessions va ser el taller de mòbil, amb el qual van aprendre a fer servir aplicacions de mòbil d'interès, com el WhatsApp, o obrir, per exemple, un compte de Google. Primer ens vam connectar a la wifi d'aquí del casal i ens vam enviar missatges, ens va explicar com podem modificar la configuració del WhatsApp, com podem posar-nos a la foto del perfil, coses d'aquestes. Un altre dels tallers de la Setmana de la Gent Gran va ser el taller de musicoteràpia, desenvolupat el dijous 5 d'octubre. La teràpia musical és un tipus de teràpia creativa que consisteix a escoltar o fer música. Pot fomentar l'autoconsciència, la capacitat de comunicació i també l'autoestima, i té com a objectiu facilitar els canvis positius en el comportament. La tallerista va fer servir una sèrie d'instruments i la seva pròpia veu per provocar la interacció i la resposta dels participants. Aquest tipus d'ambient relaxat i segur ajuda a fomentar l'aprenentatge i l'alliberament emocional dels participants, a més de provocar un bon ambient i fer riure als participants. I el dimecres vau fer musicoteràpia, que tu eres l'únic home que hi havia. Era... Sí, exacte, era l'únic home. Vaig agafar un complex de maig hispànic, digue'm. I com va anar, què vau fer també i com... Molt bé, doncs va ser una professora que va vindre també d'això, per això. Llavors ens feia parlar, ens feia fer música amb la boca i bueno, va estar molt distret, vull dir, també molt divertit. Ai, noi! Que lindo! Que lindo! Amb el so. Ah. Ah. Ma.
somriure Dissabte 7 es va projectar la pel·lícula musical La La Land, guanyadora de 5 premis Òscar. I degut a l'aturada de país del dimarts 3, el bingo va ser posposat pel dimarts 10 d'octubre.